Llança ha traslladat la biblioteca a l'espai que abans acollia el Museu de l'Aquarel·la, un espai molt més ampli, ja que ha passat d'estar ubicada en un espai de 200 metres quadrats a un espai de 800 metres quadrats. Per poder dur a terme aquest trasllat, s'ha hagut també de reformar l'ascensor, donat que ara la biblioteca està situada a la primera planta de la Casa de Cultura de Llançà. Doncs sí, de fet, la biblioteca que teníem fins ara a Llançà disposava de 200 metres quadrats i ara passarem per fi a tenir una biblioteca, jo crec, com Déu mana, si em permeteu aquesta expressió, de 800 metres quadrats. Com haureu pogut observar, està dividit en diferents parts, una part d'adults, una part en la que estem actualment ara en aquests moments infantil, hi haurà una zona també per l'estudi, en fi, que me sento molt orgullosa d'aquesta obra. La nova biblioteca disposarà de tres espais ben diferenciats: adults, infantil i zona d'estudi. Llançà ha dissenyat aquesta nova biblioteca pensant també en els molts visitants que rep la població al llarg de tot l'any i que també visiten la biblioteca i no únicament en els veïns del municipi. No, com bé podeu imaginar-vos, Llançà no és un poble que només doncs disposa dels habitants que són prop de 5.000 a l'hivern. A partir de Setmana Santa, Llançà es dispara en nivells de població i aleshores molts usuaris que tenim, doncs, o que teníem en aquesta biblioteca sempre feien aquesta mateixa reivindicació. És a dir, no és una obra pensada només, sobretot, sí, pels de Llançà, sinó també per aquesta gent que ens visita. Per tant, era una obra molt necessària. Aquest nou equipament s'ha realitzat tenint en compte les noves tecnologies, ja que està totalment adaptada als nous temps. Sí, la veritat és que hem d'anar cap a aquestes noves tecnologies, malgrat que també hi haurà la documentació normal, els llibres, com no podria ser d'altra manera, però aquesta biblioteca podríem dir que estarà a la pàgina de la més actualitat possible. La inversió que s'ha realitzat és molt important, superant els 700.000 euros que inclou la reforma de l'ascensor, més de 300.000 euros per a l'obra de reforma i més de 250.000 euros pel nou mobiliari. Doncs haurem de donar les gràcies a la Diputació de Girona, en especial al seu president, però a la Diputació de Girona i també a la Generalitat de Catalunya, perquè bàsicament doncs, us puc dir que aquesta obra no costarà res en el poble de Llançà i això és gràcies a aquestes subvencions i permeteu-me que diguin la sensibilitat que han tingut doncs, en aquest cas totes dues administracions pel poble de Llançà. Com bé ens ha explicat l'alcaldessa, aquest nou equipament no li costarà pràcticament res al municipi, ja que tot s'ha finançat amb subvencions tant de la Generalitat com de la Diputació de Girona.